Bueno, ara que està a punt, l'invernadero, hem entrat a l'any nou, lluna vea, podem sembrar esporro, i així, si el sembrant de dins, el tindrem un mes antes que els que sembraran de fora. Més prest. Sí. La terra està bé, està fluixa, està abonada. Tu passaràs a rampins i jo sembraré darrere. Jo som en Pep, som la moda de Cati, i ara avui sembrarem un pot de porro per tenir-lo el primer any, perquè així aquest porro no es picarà fins a la pròxima primavera. I ara prepara el terreno i ella llavors tirarà la llavor. Un temps que cadascú feia el seu planter, però que es feia d'una altra manera. Se feien fents, fent frescos, de vaca sobretot. Cada any s'havien de buidar els planters. Se feia molt a la mala. Havien de posar fents cada any nous i se tapaven amb vidrieres, no amb plàstic com ara. I ja ha evolucionat un poc més. Bé, Cati, ara ja podràs tirar la llavor. Vale. I venia a cercar la carretilla i taparem la llavor d'esporro. Vale, perfecte. El sembrem així en terra perquè pues, es planter se fa més bo i a la gent li agrada més. Tots són un manat de porro gruixat, que no... sembrar-lo dins palangana. I, bueno, com veus, feim un tàndem perfecte amb en Pep, ell fa la feina bruta, i jo, com que hi tens la mà més petita i pes menys, faig menys potades, pues, faig la feina fina de tirar la llavor. La història de Cana Justa comença d'haver l'any 1875, quan el meu repredir pues, se va posar a fer planter, el feia per ell, com és evident, tot aquell, en aquell temps, la gent fa el seu propi planter, i els veïnats van començar a dir-li, Francesc, ja que te surt tan bé, per què no me'n fas un pot per jo? I, bueno, i aquí va veure possibilitat de negoci, i se va posar a fer-ne per d'altra gent. El meu repredí va tenir 5 filles, i una d'elles, pues era la meva padrina Margalida, Madò Justa. Qui és que no coneix Madò Justa? Tot Mallorca la coneixia. I llavors, quan la padrina se va jubilar, pues va seguir mon pare, mon mare, nosaltres petites per aquí, o sigui que han nascut a dins un planter, pràcticament. I mira, feim feina dinca nostra, feim feina per nosaltres, i si un fa la feina que fa. I fent el que fas feliç, pues mira, ja no pot demanar res més. Oh, vinga, ja està sembrat, ara ja pots anar a tapar. Jo me'n vaig a veure en Jaume. Molt bé. Bien. Bueno, ha començat la tomata i el remellet. Això és en Jaume. Fa un parell de mesos que fa feina amb nosaltres i estudia enginyeria agroalimentària, però almenys així és de matins, pues, mos dona una maneta. I bueno, mos va bastant bé, no? Sí, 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 sí. La veritat que ara hi ha un poc de pot trull, però en la varietat local mos arreglarem. Sí. Fa molt dos, bé. Bien. Ara la tomata i el remellet, he sembrat la de pera, un pot d'hamburgini i... Va, de tancar dues i faré escogombra. Vale. Perquè per la màquina mos embossarà la màquina, aquesta llavor tan grossa.
Mem, i una pregunta, Cati. Digue'm. Mem, se de ramallet, jo ara faig se de cama curta. Després hi ha la de solla i l'altra que tens de capoll un poc més curt. Quina és la diferència? T'ho explico i te'n mostro un parell. Espera un segon, veuràs. Vale, sí. Sí, perquè si no, si et sabora el les... Ramallet de rama curta. La de màtica més grossa, la mata baixeta, que no em porta encanyar ni res, i bastant plena, la de màtica. És una bona. És una bona de màtica. Ramallet de capoll curt, de ferro, de Son Pi, que la meva padrina la va treure de la possessió de Son Pi, que és la més normal de totes. Petitona, vermelleta, pell molt fina. Ramallet de soia, la punteta a la de lata. Ah, sí? Hi ha una altra varietat que també, molt per escuda, li diuen també ramallet de bany al bufar. Crec que és més petita, no he comprovat si és la mateixa o no, però bueno, són les tres varietats més... I ara així primerenques, tant una com l'altra funcionen. Sí. Segons la feina que vulguis fer, o la deixes per terra, o els encanyes. Vale, vale, vale. Oído. Oído. A veure. I això de les varietats locals, te pareix que té futur o aquella d'allà n'hi haurà menys? Claro, que sé que té futur. Veiem quatre generacions fent varietats locals i ara no tindrà futur. Bé, però com que veia després que ara tornen a venir la gent jove, però com que aquest tanc ha estat aturat, només menjaran els ulls. Tomàtiques vermelles ben fetes i, bueno, i res més. Fins ara havíem menjat amb els ulls, però quan proven una domàtica feta aquí de varietat local hi ha un 100% o un híbrid. Vale que no és tan guapa, però hi ha avantatge. Bueno, i tu què? Estàs content d'estar aquí, o què? Sí, jo sí. La veritat que és una feina que m'agrada. Sempre m'ha agradat estar en tema de tant siguin plantes com animals. I almenys aquí puc tocar les coses en les mans, veure com se fa tot des de zero. I m'ajuda molt, sí, la veritat que sí. Sí, no, això des de l'ego, sí. Aquí veuràs des de la selecció de la domàtica per fer la llavor, a fer la llavor, a conservar-la, i la degustació. I podràs comprovar com les varietats locals són molt més bones que no els híbrids que mos venen de fora. Podrem fer un bon parell de pa amb olis i ho veuràs tu. Vaja que sí. Li podrem dir a Antoni Ballador que vengui i farà un pont de pa i sobrassada i pa amb oli. Està ben convidat. Per cert, m'han dit, ara quan eres a sembrar, t'ha criat un home que vol un pedido d'un pot d'enciam i cols i un pot variat. Què han de fer? Li han de preparar i vendrà a Cercaró? Sí, sí, m'ha dit que d'aquí una estona vendria. Sí, pues mira, estem desconfinament, varen funcionar així. I mos va donar molt bon resultat. Perquè la gent mos feia les comandes per telèfon, ho preparàvem, venien aquí, ho recuïen, se n'anaven pitant i era qüestió de 5 minuts. Crec que vàrem fer una bona obra social, perquè vàrem entretenir molta de gent que està avorrida dintre seva. Inclús, no sé si t'he contat o no, va venir un agent, no, me va telefonar un agent de no sé quin poble i me diu: escolta, me prepares un pedido i t'enviaré un transportista. I li vaig dir: nina, el transportista és puntetes, sortirà molt car. I me diu: no, vam xerrar amb Somo i trobant que mos sortirà més barat pagar un transportista i que mos duguis planter que no va d'enviar en el sogre, en el psicòleg, perquè està pobre home que no s'aguanta dins casa seva. Vinga, preparant el que t'han encomanat. Dos a cap, se veuràs, si farem via. M'ha dit un pot de tot. Un pot de tot la temporada. Encians, cols... M'ha dit que li posa també aromàtiques i freseres. Molt bé. Vinga, i d'aquí començarem. 6 cols borratxonetes, per si vol fer unes sopes. Tens. Ara li podem posar un parell de lletugues variades. Aquesta pua de roure per donar color a l'ensalada li quedarà guapo, a més de ser bona.
passes a suquí i no... Tu, aquesta és una varietat local, la rebolleta blanca d'hivern, que aquesta fa 4 generacions que la conservam. I en l'hivern se fa superbé, supertenreta, i segurament que li agradarà. Una herba sana, li posam un moro, 2 pets escaldons... I 2 fresetes, també. Feu un tot millor pels constipats, que també li anirà bé. Vinga, i 3 freseres. I així aquest home ja tindrà sort ben complet. Au, anem a seguir, dai. Anem a seguir, que això ja està preparat.